És un atac al programa d'immersió lingüística que ve aplicant Catalunya des de fa tants anys i que tants bons resultats ha donat. I per què ho és aquest atac? Ho és perquè en la seva idea està en compartimentar les llengües, és a dir, aquest model que tanta moguda ha provocat a les illes, que és aquest 30-30-30. Catalunya no està per aquest model del 30-30-30, sinó que Catalunya està a que les nostres llengües que tenim, que anem cap a un ensenyament plurilingüe, doncs aquestes llengües queda reflexat el treball que es fa al centre i com s'introdueixen en el projecte lingüístic de centre, d'acord? Per tant, nosaltres organitzem les llengües en funció d'aquests projectes lingüístics. I això què vol dir? Què vol dir fer en funció d'aquests projectes? Doncs que nosaltres, en el lloc on es troba l'escola, en el lloc, en el context on viu, doncs el tractament de les llengües està en funció d'aquesta realitat.